Gràcies. Va saber que aquella obra Presos polítics seria polèmica abans o després de comprar-la? No, abans. Senyor Benet. Abans de comprar-la. Jo ho vaig veure el dia abans de que s'obrís l'exposició. Ho vaig veure, crec que era La Vanguardia, si no recordo malament, no ho sé, amb un digital. Vaig veure un reportatge que parlaven d'aquesta obra i vaig suposar que aquesta obra seria l'obra d'Arco de l'any, l'obra polèmica. Arco, cada any hi ha una obra polèmica. Vaig dir, aquesta serà l'obra polèmica, segur. El que no em podia imaginar és que després la prohibissin. Què és el que més li agrada d'aquesta obra? És que no ho sé si m'agrada, perquè no l'he vist. Ah, no l'he vist encara? No, jo he vist... No, no. Jo només he vist fotos pel diari. Per tant, el que puc dir, que el que m'agrada d'aquesta obra, per la qual jo l'he comprat, és el seu simbolisme. El simbolisme d'una obra que hi ha algú que ha decidit que l'artista no tenia dret a crear-la, pràcticament. Bé, sí, a crear-la, sí, però no a ensenyar-la una vegada creada. I ha decidit també que la gent, nosaltres, no érem prou madurs per veure-la. I aquest simbolisme, que és això, que és un acte de censura, és el que em va portar a mi a comprar-la directament. Perdona, no, perdona. És el que em va portar a mi a fer el que després he fet, que és decidir que la portaré a que la pugui veure el major nombre de gent possible. A on la portarà? Doncs, de moment, la portaré a Lleida, per una qüestió primer sentimental, perquè jo soc de Lleida, i a Lleida van passar l'11 de desembre, uns fets molt desafortunats, quan la policia va entrar i es van portar unes obres d'art sacres que estaven al Museu de Lleida, i vaig pensar que era també un altre simbolisme portar aquesta obra a aquest museu. Vaig posar-me en contacte amb la gent, amb el conservador, el director del museu, ells també van estar d'acord, i en pocs dies, en 10 dies, l'obra estarà exposada allí. Anirà a més ciutats? Anirà a Girona o a Barcelona, també? Sí, anirà... He tingut una avalanxa de demandes i de peticions perquè porti l'obra als llocs més recòndits, en diria gairebé, no? Jo crec que el que farem serà portar-la a Barcelona. M'agradaria portar-la a Madrid. No li han demanat? De Madrid, a veure, tinc alguna petició que em diu que podríem portar-la a Madrid, però una obra d'aquesta s'ha de buscar molt bé el lloc adequat, s'ha de veure en quines condicions s'exposa, no pot anar a un lloc qualsevol, no? Per tant, doncs, hem de prendre una mica més de calma, però hem anat també del País Basc, d'altres llocs d'Espanya, de molts llocs de Catalunya. Però creu que a Madrid s'hauria de veure aquesta obra? Sí, no veig per què no es podria veure a Madrid. Jo crec que ha d'haver interès per veure aquesta obra a Madrid, també. Sí, entre aquests retrats, crec que són 24, 25 retrats els que formen part de... Crec que són 24, sí. 24. Si no hi hagués la cara de Junqueras, tot i que pixelada, i d'altres polítics catalans, creu que també l'haurien retirada? No ho sé. Em fa l'efecte que no, perquè és el que més candent i més d'actualitat té. Jo aquesta obra, em preguntaves abans per què m'havia agradat, abans fins i tot que sortís la polèmica, perquè la volia comprar, és perquè quan vaig veure el que es tractava vaig pensar que era una obra valenta, que enfocava un tema actual i que faria que molta gent, al veure-la, es plantegés si aquest discurs únic, aquest pensament únic oficial sobre el que és i el que no és un pres polític, o qui és o qui no és un pres polític, doncs gent s'ho replantegés i s'ho pensés, o com a mínim dubtés i s'informés, no? Jo crec que quan jo la vegi, jo no sé quins són tots els personatges que hi ha fins allà, jo estic segur que quan jo la vegi hi haurà persones que seran allà reflectides com a pres polític que jo creuré que no són presos polítics. Estic convençut que hi haurà alguns que jo quan ho vegi diré doncs jo crec que no són presos polítics, però justament crec que la funció de l'art és justament aquesta, crear un debat i crear també que la gent es qüestioni les situacions. Jo miraré, veuré, i com jo no estaré d'acord amb la definició que es fa d'algunes persones, vostè la veurà i no estarà d'acord amb unes altres. I una tercera persona la veurà i no estarà d'acord amb cap d'elles o amb totes. No ho sabem, però això és el que fa una obra d'art actual i que està molt amb el que està en aquests moments sent una qüestió de debat dintre la societat espanyola. Vostè creu que la llibertat d'expressió està en perill? Jo crec que, mira, jo vaig viure al final del franquisme, tot i que era
molt jove, no us penseu que sóc tan gran, no? Però vaja, si el vaig viure, i sobretot al principi del programa de la transició, perquè va ser un temps en el qual nosaltres cada dia ens sentíem una mica més lliures. Cada dia esgarrapava una mica d'espai de llibertat i cada dia sentíem que teníem més llibertat. I pensàvem que això aniria avançant i avançant. I efectivament va anar avançant fins que un dia va començar a retrocedir. I jo crec que des de fa uns anys, no sols aquí, no sols a Espanya, jo crec que a tot el món hi ha un retrocés en aquest sentit. Hi ha com una mena de revolució conservadora, no conservadora políticament, sinó conservadora de les costums, que fa que cada vegada més els mateixos ciutadans, que és una cosa que no puc entendre, ens qüestionem la nostra pròpia llibertat individual, les llibertats fonamentals de la persona, i tolerem que els polítics facin lleis restrictives contra aquestes llibertats individuals. Vostè és soci de Mediapro, de Jaume Roures. Sí. Senyor Roures, formava part del comitè estratègic del procés? Jo crec que a mi no em consta en absolut, imagina. El senyor Roures, el Jaume, treballa amb mi cada dia i dubto que hagués tingut temps, amb el ritme de treball que portem, per formar cap part de cap comitè estratègic. El sorprèn que la Guàrdia Civil l'assenyali? Bé, que jo crec que la Guàrdia Civil no el senyala. La Guàrdia Civil fa un... surt en unes pàgines on textual, específicament, els fets concrets que hi ha són que dues persones, que no són el senyor Roures, estan parlant per telèfon i una d'elles nomena el senyor Roures. I diu, després he d'anar a parlar amb el senyor Roures, o vull anar a veure el senyor Roures. Bé, això no és senyalar ningú. El que senyala és la interpretació posterior que en fa la Guàrdia Civil, que és totalment... vaja, a mi em sembla un escàndol. I sobretot em sembla, però també vull dir una cosa, em sembla un escàndol que els mitjans de comunicació siguin tan acrítics, perquè tothom el que ha fet és reproduir el que la Guàrdia Civil els ha volgut dir i cap d'ells ha llegit bé el sumar, aquest que ha dit la Guàrdia Civil, i ha dit, bueno, però si això no s'aguanta, però si aquí no hi ha cap acusació concreta. I ens ha tocat el rebre un altre cop, eh? Porteu una nit, els periodistes, que rebem per tot arreu. Que consti que jo soc periodista, també. Que bé. Vaig treballar 15 anys en aquesta casa, o sigui que... I com la veu ara, TV3? És sectària, adoctrina, és plural? Jo crec que TV3 té problemes, però és la televisió d'Espanya que menys problemes té en aquest sentit. Jo crec que TV3, en l'espai en el que viu, doncs és... Anava a dir modèlica, però TV3 no és modèlica, però si la comparem amb les altres, sí que les altres haurien d'aprendre de TV3 a com ser una mica més plurals i obertes. Tornem a l'art, perquè ha estat una setmana, podríem dir, negra per la llibertat d'expressió, no només per l'exposició d'Arco, també per la confirmació de la condemna al raper Valtònyc, per la prohibició d'un llibre que es diu Fariña, de Nacho Carretero. Bé, potser hauríem de parlar més aviat d'any negre per la llibertat d'expressió. La Núria Pereira ens farà sortir de dubtes, espero, Núria. Doncs sí, bona nit, Laura, bona nit a tothom. Doncs sí, perquè portem una setmana i una més un any complicat, com deia la Laura, i és que aquesta mateixa setmana, per exemple, Amnistia Internacional Catalunya ha dit que estan molt preocupats perquè la llibertat d'expressió no es pugui donar com una cosa feta en ple 2018. Per fer-nos una idea de tot el que està passant, fem un resum, repassem. Aquesta mateixa setmana, com els explicava el Tatxo Benet, una de les polèmiques va ser l'obra d'Arco, que es va retirar a aquesta obra Presos Polítics de Santiago Sierra, una obra on, a part de Junqueras i Jordi Sánchez, hi ha també, per exemple, els joves del Sasua, aquests joves que estan en presó preventiva, porten més d'un any per aquesta baralla que hi va haver, en què van resultar ferits dos guàrdies civils, i també hi ha, per exemple, els titellaires de Madrid, que també van estar en presó preventiva. Aquesta obra és un exemple, com deia, no tothom li pot agradar, però és un exemple de qui considera presos polítics i de qui no considera presos polítics, en aquest cas, per exemple, el govern espanyol. Què més ha passat aquesta setmana? El llibre Fariña, aquest llibre
sobre el narcotràfic a Galícia. És un llibre que està publicat des de 2015, però aquesta setmana l'exalcalde de Ogrove, que surt anomenat molt poquet en el llibre, considera que es vulnera el seu dret a l'honor. I, per tant, el jutge ha fet un segrest cautelar d'aquesta publicació. I com que això ha sortit, ha estat notícia aquesta setmana, també hem sabut que el 2016 Mariano Rajoy no només va felicitar l'autor per el llibre, sinó que a més li va dir que estava muy documentado. Què més hem sabut aquesta setmana? També hem sabut el cas del raper Valtònyc, que li han confirmat al Tribunal Suprem la sentència de 3 anys i mig a la presó per haver fet un delicte d'injúries a la corona i d'enaltiment del terrorisme amb les seves cançons. I també estem pendents, recordareu, de què passa amb El Jueves. A finals de l'any passat va ser imputat el seu director i també l'autor d'aquesta notícia, que vincula la policia, els agents de la policia amb la cocaïna. Van ser imputats perquè la Policia Nacional considera que hi ha un delicte d'injúries contra ells. Veurem també això com acaba. Tot això és el que ha passat recentment, però com tu deies, venim d'un any negre, d'un any complicat. A part de tot això, què més ha passat? Doncs mira, comencem veient aquest nom, el de Àlex Ramírez, perquè és important. Va ser un dels detinguts en l'operació Aranya, en unes operacions que feia la Guàrdia Civil des de 2014, en diferents anys consecutius, l'han anat fent diferents. Són operacions per detectar enaltiment de terrorisme a les xarxes socials. Doncs bé, ell va ser un dels detinguts en el marc d'aquestes operacions de la Guàrdia Civil i aquest 2017 va ser el primer d'aquests detinguts en aquest context que ingressava a la presó i avui també se'n comença a parlar perquè l'han traslladat de presó. Però, com dèiem, això només és un exemple de tot el que ha passat el 2017. Tenim també tots aquests casos, alguns us sonaran. Dèiem, en aquest mateix context de les operacions aranyes de la Guàrdia Civil, també va ser detingut César Strawberry, el raper que, de fet, va ser condemnat també per un delicte d'enaltiment del terrorisme per 6 tuits que va fer. Quines cares més us sonen? Aquí, per exemple, tenim el cas de la jove Cassandra, que també per uns tuits de Carrero Blanco va ser condemnada també per haver humiliat a les víctimes de terrorisme. També tenim el cas de Guillermo Zapata, era regidor de Cultura a l'Ajuntament de Manuela Carmena, de Madrid. Ell va haver de declarar per un suposat delicte també d'humiliació a les víctimes del terrorisme per els tuits que feia, per exemple, recordareu, d'Irene Villa, però fins i tot ella va dir que no se sentia ofesa. La causa va ser arxivada, però sí que va haver de pagar un preu polític perquè va dimitir com a regidor de l'Ajuntament, el regidor de Cultura. Aquí tenim Pablo Hasél, va venir al programa i ens va explicar, ell ja tenia una condemna prèvia per enaltiment del terrorisme i ara està en judici pels tuits pel que es consideraria injúries a la corona i també enaltiment del terrorisme. També tenim el que comentàvem, els titellaires de Madrid. Pel seu espectacle en els carnavals de 2016, també se'ls va imputar un delicte d'enaltiment del terrorisme perquè en un moment de l'espectacle feien certs missatges. Doncs bé, se'ls va detenir, van passar 5 dies en presó preventiva, però finalment la causa es va arxivar. I dos últims casos més que han passat aquest 2017. Tenim la insurgència, un grup de rap, doncs els seus 12 membres han estat condemnats a 2 anys i 1 dia per enaltiment del terrorisme per les seves cançons. I també tenim Facu Díaz, que també aquí al programa ens va explicar com fins a 3 vegades va haver d'anar a declarar també per casos relacionats amb el terrorisme, pels seus gags i les seves bromes, però finalment, de moment, tot li han arxivat. Tot això, precisament, aquesta setmana, en què qui ha parlat? Ha parlat Amnistia Internacional, en aquest informe anual en què analitza tots els països. I en aquest informe, què diu Amnistia Internacional? Diu que a Espanya s'ha comès un abús d'acusacions per enaltiment del terrorisme. Concreta que hi ha hagut 20 condemnats i també diu Amnistia Internacional que algunes d'aquestes actuacions són per expressions que, segons el dret internacional dels drets humans, serien expressions permissibles. Per què? Quan veiem tot això, també ens podem preguntar per què ara en parlem tant? Per què ara estem veient més casos? Doncs, en part, per això. Per la modificació del Codi Penal que va fer el Partit Popular el 2015.
una modificació en el marc de la llei Mordassa, quan també es va aprovar el 2015 la llei de seguretat ciutadana. I un dels canvis d'aquest codi penal fa efecte a l'article 578. És un article que ara és molt més extens, que diu diverses coses, però en destaquem dues que repercuteixen en tot això. Una, l'enaltiment del terrorisme i la humiliació a les víctimes també es podrà sancionar en missatges que es difonguin a través d'internet i també a través de comunicació electrònica. I l'altra cosa que diu és que les penes de presó augmenten. Abans eren d'un a dos anys i ara passa a ser d'un a tres anys, perquè si no tens antecedents i et cauen tres anys, potser igualment pots anar a la presó. Gràcies, Núria. Doncs bé, per parlar de tots aquests casos, que passin, si li sembla bé, senyor Benet. Em sembla molt bé. Titot, Tortell Poltrona i Lídia Pujol. Podeu aplaudir, sobretot. Que passin, que passin. Endavant, endavant, endavant. Jo me'n vaig treballar. A veure, ordre. Hola, què tal? Segon, hola. Segon rei del món, no? Hola. Bona nit. Bona nit. Anem a veure, la llibertat d'expressió. Està amenaçada o no? Què creuen els artistes? Jo? Sí, mira. No és llibertat d'expressió, és abús de poder. I per tant, està fora de permís, està fora de context. I no això, sinó tot plegat. L'estat de dret es va inventar per la Revolució Francesa i està fora de lloc, se n'hauria d'inventar un altre. I a l'estat espanyol, malauradament, l'últim govern que va tindre va ser el del 36, i el que va ser l'amnistia va ser un canvi de tot l'aparell judicial, polític, etcètera, etcètera, en el qual encara no s'ha passat. No ha passat. I com que no ha passat, estem on estem. Per tant, la llibertat d'expressió és una cosa molt bonica de dir, però difícil de portar. Titot. No és que estigui amenaçada, és que no ho ha deixat d'estar. La llibertat d'expressió, esclar, pel que fa amb casos com el que ens trobem aquests dies, no? Com amb el Tònic, és art. No tenim l'obligació de la veritat. No hem de demostrar res. Estem explicant històries, com qui escriu un llibre, ningú se li acudiria anar a detenir l'actor que fa de Ricard III per assassí. És a dir, ni a Anakin Skywalker per incitació a l'odi. Nosaltres, els que fem cançons, els que escriuen novel·les, els que fan quadres, fan exposicions, estan inventant, estan recreant la realitat, l'estan estrafent. El problema és que a la gent que utilitza la realitat per jugar-hi, per generar sensacions, sentiments i emocions, se'ns acusa de no ser fidels a una realitat o una realitat que ha de ser compartida, no? I de seguida es diu, no, aquest ha dit això i això no està demostrat, i per tant, no? El problema no és que en Valtònic diu que el rei se'n va de putes, el problema és que és creïble. Entenem-nos. I el problema és que nosaltres, a la gent que estrafem la realitat per fer art, se'ns qüestiona si diem coses que sonen malament o algú li molesta, però qui hauria de garantir que la veritat no som nosaltres, sinó els mitjans de comunicació. I aquests poden tergiversar, mentir, manipular, distorsionar la realitat com volen, com els hi dona la gana, i no passa res. I crear estats d'opinió i portar països cap al feixisme, com està passant a Espanya, i no passa res. Per tant, no és que estigui amenaçat, no és que ara estigui en perill, és que mai hagi estat amenaçat. Abrams tenia una cançó que és El president, que és del 92, que deia coses com que, resumint-ho ràpidament, Jordi Pujol esnifava coca colombiana i tots anaven feliços pels passadissos de la Generalitat. Potser ara, si aquesta cançó es publiqués ara, aniríeu a la presó o aniríeu als jutjats? Creus que us podria passar? No ho sé. Com aquesta, quantes en vols? La sort de no sortir a les ràdios és que ningú se n'entera d'això. Ens ho fem amb els nostres, que ens ven als concerts i ja està, no? No ho sé, què passaria? Però el cert és que hi ha gent
això és una tergiversació, aquí estem jugant amb la realitat. El problema és quan hi ha algú que pensa que jugues amb la realitat i és massa propera a la realitat, a una realitat que potser és incòmoda. Lídia, tu creus que tots aquests casos que hem explicat i que estem analitzant poden fer que artistes, músics, per exemple, creïn condicionats, amb por? Home, jo estic molt d'acord amb el que diu el Tortell, que això és un abús de poder. Llavors, estem en una situació, aquí hi ha els fets de l'1 d'octubre, que han marcat un panorama molt diferent. I és una expressió d'abús de poder constant, des del meu punt de vista. No? Llavors, doncs bé, sí que ara mateix no està ni definit què és el que diràs i pel qual et condemnaran. I, per tant, sí que s'ha d'anar... Bueno, ara t'ho deia... El nas, t'has posat el nas i ja estàs condemnat, bueno, o t'han citat? No, però dir, realment el pallasso és un titella sense fils, en el qual el titella de sempre, fa una extrapolació de lo que és el ser humà i, per tant, pot dir coses que els seres humans no poden dir ni poden expressar. Per això tenim aquesta extrapolació, per això serveix també a l'art, també serveix la pintura, serveix la poesia, serveixen les cançons, serveix la música, no? I una mica, una societat lliure és una societat que deixa que els seus artistes es puguin pues, esplaiar i puguin anar allà on te volen, no? Tan perillós és un nas de pallasso com perquè el Jordi Pessarrodona, suposo que el coneixes, sí. Se li imputi ara un delicte d'odi? És un abús de poder, és una exageració. O sigui, a veure, amb un nas de pallassos, a Pallassos Sense Fronteres, que enguany fem 25 anys, ens hem posat a la frontera de Gaza, ens hem posat a Bòsnia, hem viatjat amb l'exèrcit espanyol, hem estat a tots els conflictes del món. I ningú se li havia ocorregut de que això fos una cosa pejorativa, o que volgués... No, per què és pejoratiu una persona amb un nas de pallasso? O sigui, perquè és... Per què aquí a Espanya es fa servir la paraula pallasso com insult? Aquest és un dels problemes que tenim un problema cultural greu, un problema cultural greu que no hem assumit el que és l'ètica d'estar en un estat democràtic i de poder respectar les coses que un altre pensi, encara que a tu no t'agradin gens. I això és una cosa doncs, que s'hauria d'ensenyar. I jo penso que a les escoles catalanes els nostres mestres ho fan bastant bé. Si em permets una cosa. I tant. Jo és que volia parlar una mica sobre el que deia ell del delicte d'odi. Jo estic bastant en contra d'aquesta legislació que tipifica el delicte d'odi. Però en qualsevol cas, el delicte d'odi, si existeix, ha d'existir justament per protegir minories, diguéssim, desvalgudes. Minories a les quals algú, insultant-les o ficant-se amb elles, doncs els hi pot crear una situació de desemparament, perquè són minories que s'han de cuidar. A mi, que s'acusi algú de delicte d'odi, perdó, a la Guàrdia Civil, doncs jo no sé on està la... O sigui, la Guàrdia Civil és un cos armat. No em sembla que el Guàrdia Civil com a cos tingui que patir o pugui escudar-se en què algú li està fent un delicte d'odi, perquè és un cos armat i, per tant, és un cos fort, igual que l'Estat. Que l'Estat defensi alguns dels seus... de la seva gent, imputant-li a altres delictes d'odi contra parts d'aquest Estat, em sembla una barbaritat. Jo crec que el delicte d'odi, si existís, que jo crec que no hauria d'existir, perquè jo no sé fins a quin punt és delicte odiar, no? Un dia ficarem un delicte que serà el delicte de soberbia, no? No ho entenc molt bé, no? Però si hi ha un delicte d'odi, ha de ser per protegir aquelles persones o aquells grups als quals cal protegir, els que necessiten una protecció. No als grups que són forts i que no els hi cal que ningú, la legislació els protegeixi. I aquí, a Espanya, el delicte d'odi s'està utilitzant al revés, per protegir el fort contra el dèbil, quan hauria de ser... Si vol que existís, que fos al revés, que es protegís el dèbil contra el fort. No? Però encara hi ha un altre element, perdoneu. Si aquesta expressió es fa dins un context periodístic on s'ha de justificar i on s'ha de documentar el que s'està dient, o fins i tot des d'un context polític, no? Que fa referència doncs, a un posicionament polític que pren doncs, un partit... Però estem parlant d'activitats artístiques.
quan en Pessarrodona es posa el nas de pallasso al costat del Guàrdia Civil, ell es posa el nas de pallasso i el que fa el ridícul és el Guàrdia Civil. Això és una mica el que... Però ell no deixa fer, en aquell moment, una performance, no? I ell el que està fent és estrafer la veritat. Ell no està relatant el que passa, ell no està jugant... Ell està jugant amb la realitat, no l'està relatant, no? Quan hi ha delictes d'aquests, en tot cas, si haguessin de ser, que hauríem de veure-ho, en cap cas seria per la gent que està treballant amb la realitat per fer art, entenc. Aquest debat ha arribat també als Estats Units a través d'un article que ha publicat en Rafael Minder al New York Times. Rafael, com s'interpreta, com es llegeix tot això, tot aquest debat, des del punt de vista dels Estats Units? Bueno, yo creo que hay, otra vez, mi palabra favorita, matices, ¿no? Porque se está mezclando, creo, varios temas. Hay un tema legal y son los cambios del 2015, dos leyes nuevas, o una cambiada y una nueva, y eso tiene un impacto, y eso lo podemos ver en los casos. En el 2011 hay tres casos en España procesados por enaltecimiento del terrorismo. Es el año que cuando ETA deja las armas, y en el 2016, que es el último año que yo tengo datos, eran 38. Entonces es una subida enorme, que no viene solamente de la ley, pero en parte de la ley seguro, porque el año antes de la ley eran 9. Es decir, en todos los años de terrorismo en España, o terrorismo desde ETA, había a lo mejor 4 o 5 casos al año. Hay otra cosa, es la llegada de Internet y el disparate que son las redes que permiten hacer cualquier cosa. Entonces eso también influye, porque muchos de los casos, yo he tratado uno de esos casos con una chica de Jaén de 21 años, que era una persona enfadada con el mundo. Con el mundo, que no quería a nadie ni a nada. Entonces, yo no la veo como una persona que tenía que amenazar a alguien. Estaba enfadada y no le gustaba nada. La otra cosa que ha mencionado el profesor Urias, sí, antes de irse, que no sé si lo ha hecho a propósito, pero ha dado ejemplos, ¿no? Ha dicho lo de gritar fuego en un teatro. Eso es el caso, es la doctrina clave de Estados Unidos. Tiene casi 100 años, es del 1919, fue un caso, exactamente este caso. ¿Y qué dice el Supremo? Y luego lo trabaja una vez más, dice que si hay un riesgo inminente, no se puede aceptar palabras que presentan un riesgo serio inminente a gente. Entonces, gritar fuego en un teatro lleno es un riesgo, porque crea una situación de pánico, igual que hoy en día en Francia se aplica la misma ley para decir, gritar en la calle Allah Akbar presenta un riesgo, porque la gente está asustada y puede hacer de todo. Pero yo creo el contexto es muy importante. Una canción no tiene, yo creo, este efecto directo. Es muy difícil, a menos de que la persona que lo está cantando está a punto de actuar, es muy difícil hacer un vínculo directo. Luego, yo creo, la aplicación es importante. El caso de Arco no es un caso legal. Hay una disculpa un poco rara, pero no disculpa por los hechos, disculpa por haber creado controversia. Yo creo que pocas personas aquí, yo estuve en Arco para verlo y no llegué a verlo, pero el sitio, y eso es muy raro, está en la entrada del pabellón. Es la primera obra que cualquier visitante de Arco hubiera visto. Pabellón 7 se entra, la primera obra es la obra que ahora tiene Tacho Bedet en su propiedad. Así que cuando dicen que lo quitaron porque iba a quitar visibilidad a las otras obras, me parece que ya a lo mejor había que hablar de dónde ponerla, si ya estamos hablando de eso, ¿no? Luego, la aplicación es importante. El caso de Valtònyc llega al Supremo. El Supremo ya es la última instancia, por eso tenemos un sistema con recursos, con posibilidad de ir más allá. El Supremo lo mira otra vez y dice, eso vale 3 años y medio de cárcel. Ahí yo creo que
se puede discutir esa sentencia, se puede multar a la gente, hay otras maneras de actuar. Si la ley tiene que tener un nivel de proporcionalidad, 3 años y medio actualmente es mucho si lo comparamos con otros hechos. Eso llega al Supremo. Pero el caso del libro, por ejemplo, es un caso totalmente distinto. Cualquier persona en cualquier país tiene el derecho de parar la publicación y es una medida cautelar que se toma. Lo que es raro es que se toma 3 años después y obviamente hace el efecto boomerang. Ya no es cautelar. ¿Perdón? Y aparte, que la serie no se ha prohibido. No se ha prohibido, o sea, la serie. El libro ahora vale 1.000 euros si uno quiere comprarlo, 3 años después de su publicación. Y al final yo creo que ahí es una jueza, en este caso, a nivel inferior, un poco, yo creo, un poco perdida por los hechos. Entonces, yo creo que tenemos que ver las cosas de manera más precisa a la hora de decidir. Estamos en un país de censura completa. Yo creo pero sí que hay un tema y hay un clima donde la gente se preocupa de manera novedosa sobre qué puede publicar, cómo lo puede publicar. Eso puede ser bueno también, claro, pero es peligroso. Y yo creo que Tacho Bennett decía algo claro e importante. Es en un contexto global de puritanismo, claro, mezclado con temas de amenaza terrorista, que permite que en muchos países se han tomado medidas que van mucho más allá de tratar el terrorismo. Y el contexto global, si em permets, bueno, sé que entenc el català, sí. Sí, el context global de conservadurisme, de puritanisme, fa que l'Estat se n'aprofiti i vagi retallant cada vegada les llibertats de la gent, però que també la gent, nosaltres, busquem la protecció de l'Estat per no acceptar la llibertat dels altres. Aquí hem vist un cas, i ens hem queixat molt, i tu sabràs el cas que parlo després d'Estats Units, d'aquest mecànic que es va negar a arreglar el cotxe dels policies i que l'han imputat. No? Als Estats Units hi ha un cas famosíssim, que a més crec que l'ha de resoldre ara el Tribunal, no sé si l'ha resolt, l'ha de resoldre ara el Tribunal Suprem, d'un pastisser que no va voler fer el pastís de noces a uns gais. I va dir que ell no el volia fer, el pastís de noces a uns gais. Ens fiquem a l'altre costat, perquè també hi ha conservadorisme per l'altre costat. I amb aquest pastisser també se l'imputava o hi havia un pleit per delicte d'odi. Per delicte d'odi amb una minoria, en aquest cas. Bé, això és aquesta imputació de delicte d'odi amb un pastisser, perquè es nega a fer un pastís de noces amb una parella gay, perquè les seves conviccions religioses diu que no li permeten fer això d'aquí, també és llibertat del pastisser. I quan aquest pastisser es veu sotmès a una possible imputació per un delicte d'odi a una minoria, també estem deixant que l'Estat legisli sobre coses que haurien de ser pura i simplement del patrimoni personal de la gent i de la relació entre la gent entre un i l'altre. Per això dic que el conservadorisme, estic d'acord que s'ha de mirar, però el conservadorisme és global. I els mateixos ciutadans ens estem aprofitant d'això per protegir-nos més personal, per sentir-nos més protegits per part de l'Estat. Tortell. No, jo volia explicar-vos per què relaciono el dret de la llibertat d'expressió amb el fundamentalisme. A Pallassos sense fronteres teníem un dibuixant del Charlie Hebdo, Dinyus, que va ser assassinat per una llibertat d'expressió. O sigui, seria... I llavors, a mi em sembla, un tio per un dibuix li han de fotre un tiro. Entens? O sigui, no deixa de ser unes expressions que són fundamentalistes. O sigui, el fet de prohibir a una persona de dir unes coses o que dibuixi unes coses. No sé, com que avui estem amb això, amb l'estat de dret, amb quin estat de dret, amb quin estat de tort, amb quin estat de què, o sigui, són coses de fundamentalisme, són fundamentalistes, no? Són d'estret de mires, són d'allò de la pell fina, no sé quina és la paraula que diria. I jo penso que una cosa que ha d'emmarcar la convivència de milions de persones no pot estar amb una...
ficat en coses d'aquest tipus, perquè si no és que ens tornem tots bojos. Ara el Tatxo feia referència a com es barreja tot això amb la política, no? Amb el paper que hi fan els governants. Tu que ets regidor i tot, des de la política, com es pot redreçar tot això, creus? Ja han parlat els advocats, ja han parlat els experts constitucionalistes, i davant del... Com que jo sóc artista i puc dir el que em dona la gana, perquè jo el que estic fent és fer la realitat, jo tinc clar que, en definitiva, s'està aprofitant el conflicte amb Catalunya per fer una retallada, una involució. Que dia em preguntàvem, estem retrocedint? Dic, no, és que potser no havíem avançat, no? Però el problema era aquest. I des de l'Estat el que s'està fent és dictant als jutges, dictant als editors dels diaris el que s'ha de fer. Ja sabem que la Unidad de España està per encima de la verdad, no? I, per tant, la Unidad de España està per encima de la justícia, la Unidad de España està per encima del que sigui, no? I això és una cosa que jo estic convençut que és el que està passant. Aquí hi ha un tancament de files, i aprofitant que hi ha tota aquesta retallada de llibertats a Catalunya, doncs el que estan fent és ponent ordre, no? I estendre això amb acabar d'ordenar la situació a l'Estat per, diguem, estar... perquè aquest mateix Estat i aquest mateix poder tingui més comoditat a l'hora de desenvolupar-se. Israel García Juez. Sí. Hombre, yo no me atrevería a comparar España con Turquía, con Rusia o con tantos otros países, porque es simplemente un disparate. Yo no soy nada partidario de la cárcel, pero yo sí pondría o haría más hincapié en el tema de las multas, porque efectivamente vemos, y todos los que estamos aquí, no te digo ya la gente que sale a veces en la tele, bueno, las cosas que te dicen en Twitter y en Facebook, yo creo que son muchas de ellas constitutivas de delito. Habría que tener algunos... sí, yo creo que el humor es una cuestión de educación, pero, lógicamente, tiene que haber unos márgenes y unas... antes nos lo ha explicado un jurista. Yo estoy con vosotros en que no sé si evolucionamos o involucionamos. Cuando hacen estos especiales que nos recuerdan cómo eran el fin de año de Martes y 13, realmente a veces te quedas a cuadro. Es decir, pero esto realmente salía en la tele, decían estas cosas y no pasaba nada. Se hablaban de minorías raciales, de homosexuales, de tal, y no había ningún problema. Entonces, eso también... También, efectivamente, como sociedad lo tenemos que ver, pero, en fin, delito es todo aquello que pone el Código Penal. Y hay gente que con esto del rap, con esto de la libertad de expresión y con esto de las cosas, pues hacen auténticas apologías del terrorismo y cuestiones que a cualquier persona normal tú le pones las letras de según qué canciones y tal, y dices, oiga, esto es un disparate, esto es arte de verdad, es que a mí no me cabe en la cabeza. Pero yo será un disparate, pero no es... Comparar Espanya... No te gustarà nada, és feíssimo, però no lo dicen. Jo no estic d'acord amb que tot el que surti del Codi Penal sigui delicte. Jo crec que hi ha coses al Codi Penal que no són delicte. El que passa és que les han posades. I això també ho hem... O sigui, no sé per què hem de creure que... Jo puc pensar que hi ha coses que són delicte que no estan al Codi Penal i puc pensar que hi ha coses que no ho són res. Jo estic d'acord amb tu amb una cosa, efectivament. Per esa regla de tres, decir, oiga, es que yo considero que me puedo saltar los semáforos. No, yo el que crec és que... Usted, de hecho, a una obra de arte que los expertos consideran que es una cosa así, que no es demasiado, en fin, desarrollada, y usted ha comprado una cosa que encima además dicen también que ha pagado un pastizal, no sé si son 80 o 96.000 euros, eso ya tampoco sé si usted el día de mañana como inversor pretende colocar esa obra, si espera que le den ese dinero, son cuestiones suyas. Pero no lo sabe ni le interesa, digamos. Por eso, pero bueno, pero le quiero decir que usted no tiene ningún problema. ¿Cómo faltaría? Por supuesto. Que tuviese que darle... Claro, con su dinero está, pero que le quiero decir que usted no ha tenido ningún... Es más, yo creo que el gran negocio lo ha hecho el artista, ¿no? Mire, pero esto cada uno... El arte es muy subjetivo. A mí su corbata me parece horrorosa. Bueno, muy bien. Y no la compraría nunca. Claro. Pero yo le respeto perfectamente que usted lleve esta corbata. Como usted, supongo que no le gustará mi traje o no le gustará la perilla, pero cada uno es libre de llevarlo. Yo no he dicho nada. No me dedico a calificar cómo van los demás. Mire, hi ha una cosa. Per vostè pot ser un disbarat que comparem Espanya amb Turquia.
En tot cas, és el nostre disbarat. Per mi és un disbarat que conegui. Però això, o que compari una cançó amb un semàfor. Exacte, això no té cap sentit. Una cançó, ja ho dèiem abans, és estrafer la realitat. És jugar amb la realitat per explicar alguna cosa. ¿Usted cree que en Turquía se defienden los derechos humanos igual que en España? Al mismo nivel, o en Rusia, que no matan periodistas, que son cosas que nos inventamos nosotros en los medios. Escolti'm, es que ha dicho usted, no, unas afirmaciones el que, el que és perillós, no? El que és perillós no és que nosaltres a les cançons diguem coses i agafem la realitat, juguem amb ella per explicar el que volem o el que ens sembla. Però el que és perillós, perquè en definitiva una cançó no deixa de ser res més que un article d'opinió o com una novel·la. I amb la novel·la tu t'inventes una història per suggerir una sèrie de coses, si vols. I si no vols, no suggereixes res. El problema és quan hi ha mitjans de comunicació, i estic segur que sap vostè de què parlo, que tergiversen la realitat, manipulen la realitat, canvien la realitat per distorsionar aquesta realitat i per influir políticament i per crear estats d'opinió amb gent que no està escoltant art, sinó que espera saber què ha passat. I s'entera de coses que han passat, que no han passat, en definitiva. Perquè el que s'està creant és una opinió a partir de mentides. I m'imagino que sap vostè de què parlo. Lídia. I la paraula i el terme postveritat. O sigui, això s'ha normalitzat. S'ha fins i tot inclòs una paraula com la veritat dintre de la mentida. O sigui, vull dir, estem en un moment nefast en aquest sentit, no? I per mi, evidentíssimament, saltar-se els semàfors, ser un perill per tots els altres dintre d'unes estructures que ens serveixen, doncs això, per no destruir-nos els uns als altres, no té res a veure amb una cançó. Quan, a més, per exemple, en les cançons tradicionals... És molt difícil saltar un semàfor. Exacte. Com ho farem? Saltar un semàfor, saltar un semàfor... Doncs el que et deia, les cançons tradicionals, per exemple, eren precisament aquestes notícies o aquesta denúncia d'abusos dintre de l'entorn familiar, de l'abús de... O sigui, és de necrofília, de violència de gènere. O sigui, hi ha tota una sèrie de denúncies en totes les cançons que nosaltres, per què no, hem de poder parlar del nostre present a través del nostre art i com vulguem. Jo és que segueixo pensant que això és una demostració de poder i que això és un joc d'un sistema basat en dominants i dominats i que això ha de ser... I ens ha de quedar molt clar qui mana aquí. I així ho estan... Tenim una història mal digerida, saps? I quan una cosa no està ben digerida, després intentar construir sobre aquesta digestió, a vegades fa un mal de panxa impressionant. Però jo estic d'acord amb el que deia el senyor Israel, sense que... amb el que deia abans, amb el tema de que jo trobo tan malament com que no es puguin cantar cançons, això d'aquí, com la involució social que hem fet els ciutadans, nosaltres mateixos, que tenim la nostra pròpia responsabilitat, no tots són les lleis. L'Estat, els estats, no l'Estat, els estats el que fan és aprofitar la nostra involució social del nostre pensament per aprofitar-ho i fer lleis que ens limiten les llibertats. I, efectivament, si un agafa els programes de televisió que es feien fa 10, 12, 15 anys, doncs un se sorprèn que es diguessin aquelles coses perquè ara són estrany que es diguin. Jo defenso que es puguin dir les coses que es deien fa 10, 12, 15 anys per televisió i es puguin fer els acudits que es feien. I ja ho sé, que hi haurà gent que se sentirà ofesa. La poden apagar. Però és que la vida és així. La vida és així. Hi ha gent... I agafar, i davant del dubte de si algú se sentirà ofès, o la llibertat de creació d'algú, d'un humorista, d'un cantant, davant d'aquest dubte, per mi sempre ha de prevaldre la llibertat d'expressió de l'artista, sota el meu punt de vista. I ha de prevaldre la llibertat d'expressió del senyor aquell que feia xistes, com si d'aquell baixet, de l'Arévalo, fent xistes sobre homosexuals, per mi ha de prevaldre la llibertat d'expressió d'aquest senyor de fer-los davant de la possibilitat que algú se pugui sentir ofès davant d'un acudit que faci el senyor Arévalo. I crec que això, els ciutadans, com que anem acceptant aquests dogmes, al final l'Estat ho aprofita per tallar no sols aquí, sinó també aquí, aquí, aquí i aquí, i ho va tallant tot. No parlo de l'Estat espanyol, parlo dels estats en general. Nosaltres, amb Pallassos sense Fronteres, tenim un problema, perquè no és el mateix actuar a l'Àfrica que quan actuem amb els refugiats que venen de Síria, venen d'Iraq, venen de no sé què, i és una qüestió que ens plantegem molt sovint. On t'acaba? On t'acaba? Però també tu has de saber
qui ets i què hi fas en aquest lloc i en aquell moment, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, no se, a mi no se m'ocorreix baixar-me els pantalons en un camp de refugiats al Líban, no, però és que no se m'ocorreix, però és una qüestió de respecte humà, perquè tu mires a la gent i saps on estàs, no? Igual de la mateixa manera que això, si no ho fas en el, a Goma, en el Congo, t'estàs perdent la possibilitat d'un gag on la gent es pixa a riure. Bueno, això és una història, però això és una història quan estàs tu davant d'una gent, això és una. L'altra cosa és quan una cosa passa, i passa a Mallorca, on en un lloc on tota aquesta gent que s'està carregant el rapero, és que no l'ha vist mai. No l'ha vist mai, no ha anat mai a un concert. Per tant, o sigui, per què se l'han de carregar? Bueno, la denúncia prové de l'ultradreta, o sigui, de l'ultradreta d'Irlanda. No, però imagino que és que això, o sigui, tornem sempre a la gènesis de tot plegat, sempre anem a la gènesis de tot plegat, vull dir, és evident, vull dir que, no sé, a mi no em molestarà, vull dir, igual que a mi no em molesta que els polítics s'insultin dient pallassos, o sigui, no els escolto i punto, m'entens? O sigui, és tan fresc. Sara. Res, només volia afegir un comentari perquè crec que ja s'ha tocat el tema des de molts aspectes, però el problema dels últims anys és també legislar ad hoc i legislar en funció dels interessos partidistes. És a dir, hem vist un govern espanyol que ha fet una llei mordassa i que utilitza el delicte d'odi per penar només aquelles crítiques que amb ell personalment no li interessen, perquè hi ha un fil conductor entre tots els casos que s'han exposat, i és que la majoria, curiosament, són persones d'esquerres que el que fan és criticar institucions, càrrecs electes, per tant, d'alguna manera s'està utilitzant per penar les crítiques a l'estatus quo i no pas, com plantejava el senyor Benet, per protegir minories, que això sí que tindria un sentit. Tu hi estàs d'acord i tot que el procés, abans el Tatxo ho apuntava, l'Estat ha aprofitat, o el govern espanyol ha aprofitat el procés per endurir l'actuació contra la llibertat d'expressió? Sí, jo crec que en definitiva és aprofitar el que ja estem trencant les pròpies lleis i les pròpies regles, no? I fins i tot la pròpia Constitució, com per dir, escolta, ja que l'estem liant, doncs liem-la del tot i així ens endreçem una mica més. Un petit detall amb això que deies, Nacho, esclar, si ja no hi ha programes com aquests de l'Arevalo o de Marta Getece, no és perquè hagin fotut a la presó ningú, és perquè s'ha crescut una mica amb consciència, algú ha anat a dir, home, això no s'hauria d'allò. No? I a base de que hi hagi gent que va dir, home, però on vas amb això? M'imagino que ha anat derivant la cosa cap a un creixement del respecte. Sí, però llavors permet, llavors jo també et diria, l'altre dia a RAC1 estàvem fent parlava justament d'aquest tema, i estàvem fent un recull de cançons dels anys 80 i 90, on les lletres eren absolutament molt més bèsties, sí, sí, de les que s'ha dit això d'aquí. Aquesta gent que ha deixat de fer aquestes lletres de bèsties també és perquè algú ha anat i els ha dit, algú ha assenyat, els ha anat i els ha dit, no, però escolta, home, pot ser que no ho facis més, això. S'han fet grans. O perquè la societat, nosaltres com a societat, ens autocensurem i decidim que no està bé, que això d'aquí, que això d'aquí no es pot dir. I el debat és... No, perquè a vegades només veiem des d'un costat. A nivell cultural hem avançat, per exemple. No. Amb el respecte a les minories, hem avançat a nivell cultural. O sigui, abans fer un acollit sobre els gitanos, o sobre els gais, o sobre les lesbianes, o sobre els baixets, o sobre els alts, o sobre les senyores. O sigui, a hores d'ara, a mi m'agrada molt explicar acudits, i he d'anar molt en compte. Perquè és que, bueno, a casa meva em retallen, però cada dia, vull dir que hi ha molts acudits que... Mentre sigui a casa teva, Tortell. No, a casa meva, sinó perquè jo els faig i no els explico quan treballo. El problema és quan l'acudit esdevé un delicte d'odi. Exacte. Quan esdevé un delicte. Aquest és el problema. Patricia. Yo he estado en el Movimiento contra la Intolerancia, que fue la organización que impulsó que se incluyera el delito de odio en el Código Penal y pasara de ser un agravante a un delito de odio, y estaba pensado para los casos fundamentales de violación, de discriminación por raza, por sexo, por religión y demás. Y cuando escuchabas a los nazis cantar a ver si entran más judíos en la cámara de gas, pues hombre, parecía que tenía sentido, ¿no?, el delito de odio. Cierto es que la libertad de expresión está en respetar
al que no te gusta, ¿no? Como piensa, ¿no? Que ahí está el quid de la cuestión. Pero el problema yo creo que es que la sociedad nos estamos comiendo que franquistas de toda la vida nos digan que no somos constitucionales, ¿sabes? Y que gente que impulsa el odio se apropie de un delito que se hizo precisamente para que las minorías volvieran a avanzar. Entonces, podemos discutir quién lo hace bien, quién lo hace mal, pero que hasta que no nos empoderemos de nuevamente de determinados conceptos que en realidad están en nuestras bases, pues nos están ganando la partida. Yo lo veo así. En general, la sociedad avanza haciendo dos pasos adelante y uno atrás, ¿no? Esperemos que estemos. Y no, espero, a veces. Hemos hecho cuatro atrás. No puede ser, pero por ejemplo, me llama mucho la atención lo que está pasando ahora con el Me Too, el movimiento, ¿no? Que estamos entrando en un momento de terror sobre cualquier comentario porque ya no sabemos lo que podría pasar y a dónde va eso. Entonces, el hecho me parece muy bien, pero en cada momento hay que mirarlo bien, ¿no? Y decir, a ver, ¿esta persona realmente ha insultado o ha hecho un piropo o qué? No, si no, al final no vamos a tener relaciones humanas. Claro, ¿está incitando al odio o simplemente se está expresando? Es que hay la línea es delgada, pero yo creo que tenía sentido. Pero siempre es así, ¿no? Que pasamos de un extremo a otro y ojalá en un momento dado nos quedamos por la mitad del camino, ojalà. Nunca nos quedaremos en ningú. Ens hem posat molt seriosos parlant de llibertat d'expressió, però d'aquí una estona, d'aquí uns minuts, algú d'aquest plató o d'aquesta taula actuarà. Jo? Anem a publicitat i ho veiem.